A veure quina cara que fas. De mala hòstia. És que fa 2 hores que m'he despertat. I no puc dormir. Ai, pobreta. Hola, bon dia, què tal, família? Avui he decidit gravar un daily. Pels que no sabeu què és un daily, és que aniré gravant durant el dia i anireu veient què fem. Ahir vam estar ordenant la casa, canviant una mica la disposició dels elements de la casa. Vam moure el sofà i vam moure aquesta tauleta i la taula la vam canviar de posició, tot per donar-li una mica de lloc al Neo. I bueno, falta una mica ordenar. I vam menjar pizza entre setmana. Però bueno, ja tenim diversa feina a fer de rentar plats. I avui, en teoria, aquest matí o aquesta tarda ens arribarà un rentaplats. Que després de 6 anys ens hem decidit a comprar un rentaplats. Així no haurem de rentar més. O almenys no haurem de rentar la majoria de coses. Podrem rentar menys. I com podeu veure, ja m'he tallat el cabell. Ja no porto el cabell de color groc. Fa una setmana em sembla que me'l vaig tallar. Aquí tenim un munt de coses que hem de portar a casa dels pares de la Neus. És el que passa, que durant la setmana vas acumulant merda. Sembla que ara l'única cosa que està ordenada és l'habitació del Neo. Tot ho altre està fatal. I de passada, ja que m'he llevat jo una mica abans, he anat a comprar una mica d'esmorzar. Perquè així la Neus estarà una mica més contenta. I per engreixar més això, no? Que faci... Que creixi una mica més. Nyam, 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 nyam. Quina olor que fan! Croissanets, croissanets, nyam, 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 nyam. Ja han fet el forat. Tenim el forat. Pues ara s'hauria d'escombrar i fregar, no? El foradet. Sí, bueno, està bastant net, I això que estic rentant és de la banyera del Neo. I mentidera. I podem observar el terra? No, no s'observa. No s'observa el terra, toma. Sempre el mulla quan renta els plats. Perquè després així podem passar a la fregona. Serà per això. Això és per aprofitar l'aigua. A veure... Cursa Festa Major... Dissabte 29 a les 8. I mitja. Potser sí que la corro. Avui és dia 26, dimecres 26. I el plàning d'avui és esperar que vingui... Bueno, esperar. Jo treballaré, evidentment. La Neus està de baixa. Estic de subsidi. Està de subsidi de risc laboral. I bueno, avui el plàning és esperar que ens portin els rentaplats. Esperar que arribi el Neo. Això és cada dia fins que surti. Anar a casa dels teus pares a dinar. Anar al súper. Sí. No hauríem d'anar al súper. Hem de comprar coses. L'únic que ara a les 9:30 queden sols. El què? Anar al súper? Sí. No, home, no, anem els dos, no? La cadireta al cotxe... I lo blanc, mira, ho he ficat per fora. Si treus el... Sí, jo crec que sí, Sí? Sí. No vols necessitar-ho per dintre? Per què? Per si s'embruta? No sé. No, jo ho trobo bé així. Potser serà prou gros i no ho necessitarà. No serà tan gros. Jo crec que serà enorme. La Neus creu que el nen serà un monstre. Que pesarà 5 quilos i que li rebentarà tot. Però no. A part estem netejant una mica la casa. La cuina ja està. Els lavabos també, l'habitació del Neo també. Estem deixant la casa una mica ja ordenada. Aquesta és l'habitació del Neo, que l'hem decorat. Amb unes quantes estrelles. I el petit príncep. Aquí és el canviador. Ja sé que fa un mes que no penjo cap vídeo, però és que no he tingut temps. Tant treballar. No em dóna temps. He gravat vídeos, però no els he pogut editar. O sigui que quan els pugui editar ja els penjaré. El David està aquí treballant i l'acaben de trucar que ara ens porten el rentavaixelles. Ho està dient la Neus? No, ho estàs dient tu!
Això mateix, ens acaben de trucar que ens porten al rentavaixelles d'aquí 10 minuts. Bueno, que ja no són 10 minuts, sinó que és menys. Que fuerte. I aneu a veure com intento pujar sense trencar el rentavaixelles. Perquè ens el deixen a baix, a la porta. Bueno. I hem portat Jo crec que allà... si surto jo i dic, ¿de verdad me lo dejas aquí? Canta la panxa. A veure si cola. Hem portat un... Carretó. Un carretó del pare de la Neus. Tiqui, està aquí. I en teoria n'hem de pujar. Però com que jo soc un manasses, que aquest matí ja he trencat un llum, doncs és molt probable que faci així i es trenqui també el rentaplats. I n'haguem de comprar de nou. El segon va a cost només teu, eh? Sí. I està aquí treballant una miqueta. Fem spoiler de lo que treballes? No, no. No faig igual, no? Vigila que no et caigui. Vámonos, a ver si cap, perquè no hi càpiga. Ta-da! Ja la tenim instal·lada. Això és el gym, la piscineta. I aquí a l'esquerra, el David Buixarrais. Aquí, just en els containers ho has dit. Aquí té la ofi el David Buixarrais, en aquest carrer a l'esquerra. Els containers deixarem el meu. La Rambla de les Franqueses. I aquí tenim l'Ajuntament de les Franqueses del Vallès. Amb els diables. I els diables, que no es mouran. Que ja es veu un ajuntament supermini. Què? Què passa? Què passa? Què passa? Què busques, Duna? Què busques? Què busques? Què busques? Què busques? Què busques? Hola, Cookie! L'aigua, que està bruta! Ja que sí. Ets com un cadell. Com si no haguessis crescut. No em sent. Com t'agrada, això d'estirar-te, eh? Avui no ens banyem, eh? Bueno, Està molt guarra la piscina. què et passa aquí? Mira que l'altre dia no estava pas bruta. No, va com millorar. Ja hem dinat. I ara què toca? Comprar. Anem al súper. Vale, ja tenim la compra. El Mervina. Dos Cínties. Hem après alguna cosa de Dexter. Come on! Sembla que menjaré això. La rosquilla rosa. Hi ha alguna dins o no? Galeta. Què dius? A part, què? Un per mi i un pel Neo. Me'n vaig a tenis, eh? La Neus no vindrà a veure, no jugar a tenis. Bueno, jo et deixo la càmera aquí, si vols.
Doncs res, vaig a buscar el David a tennis, a veure què tal està jugant avui i qui ha anat a jugar amb ell. No sé si es veurà gaire, però les pistes de tennis queden allà dalt. Després de comprar, toca res. A veure què tal li va. Ja està, que hem jugat a tennis, tot a casa. A veure Orange is the New Black, no? O hi ha alguna altra cosa avui? Avui no hi ha res I més, Zombie. no? Ah, també. I Zombie o Orange. Bueno, abans faré el meu ritual d'Aquarius. D'Aquarius i fresqueta. Aquarius. Síndria. Aquesta no sobreviurà com el meu. Síndria. Sembla que té bona pinta. Home, està vermella, Sí. Tu tens meló. Ja. Jo tinc meló, que m'agrada. No anava a dir per què prefereixes. Bueno, i això és tot pel dia d'avui. Heu pogut veure com és un dia. Avui ha sigut un dia una mica diferent per això, perquè tampoc he treballat tant com de costum. Només us volia dir una cosa per acabar el dia. Tot i que he estat un mes sense pujar vídeos, m'ha sorprès molt perquè us heu anat subscrivint en el canal i que res, que gràcies per apoyar-me, que ja som més de 150 a la família, sou molt bona gent per apoyar-me i ens veiem en el proper vídeo. Adeu!